Avui tenim molts personatges així prou importants tots, i encara que siga breu, que ens digueren unes parauletes. Primer que tot, li donem la paraula al nostre president, Salvador. Bona vesprada novament, amics i amigues, barcelonistes i visitants que ens acompanyeu. Benvinguts al 32 dinar anual de germanor de la penya barcelonista de Gata. Agrair la presència de la senyora alcaldessa de Gata, Magda Mengual, i del regidor d'Esports, Toni Arapí. De l'exjugador del Barça, Joaquín Albaladejo, paisà d'Alacant, que ens visita per primera volta. Gràcies, Joaquín, per vindre. Del vicepresident de la Federació de Penyes Barcelonistes de València i la Marina Alta, Miguel Gomis, del que tenim el gust que siga també soci de la nostra penya des de la seva fundació, de la seva senyora Imma, de tots els invitats com David Molina, millor jugador dels Gorgos d'esta temporada, dels tècnics i tots els joves jugadors del cadet del Gorgos que s'ha proclamat campió de la Lliga sense perdre ni un partit. La penya ha fet un esforç i els ha convidat a tots. Enhorabona, valents! I del que considerem este any millor esportista local, l'atleta Nacio Cardona, que és Miss Xaviero i Miss Gater, i molt apreciem molt tots. Benvingut, Nacio. I a tots vosaltres, socis de la penya, amigues, amics, i els que heu volgut acompanyar-nos en este dia de festa. Gràcies a tots i que se ho passeu molt bé. Visca el Barça i visca la penya de Gata!